Hi ha persones que han millorat la vida de generacions senceres. Sovint no semblen herois, però ho són. Persones que un dia van agafar les regnes del seu destí, per damunt de les lleis i per damunt de les pors. Fent-ho, van canviar el curs de la història. Les van desprestigiar i les van ridiculitzar. Però cap llei no va poder aturar la tenacitat de milers de persones juntes que un dia van decidir construir el país que volien. Hi ha moments en què cal canviar el curs de la història, per dignitat, per justícia. Ha arribat el dia de canviar el curs de la nostra història. Els catalans també podem construir un país millor, més just, pròsper i lliure. I ho decidirem democràticament. Diran que no és important, però tu saps que és necessari. Diran que no hi tenim dret, però tu saps que és legítim. Diran que és impossible, però tu saps que és possible. Tu ho pots fer possible. Junts ho farem possible.